El derbi a l'Empordanès entre el Figueres i el Peralada ha estat marcat pel record per Jep Coma, un dels integrants del Front Unió i soci del club, que havia mort feia pocs dies de manera sobtada. Els seus companys del Gol Nord li han volgut retre un homenatge abans de l'inici del partit. Darrere d'una pancarta de record i amb la presència dels seus familiars i amics, s'han llegit unes emotives paraules. A les tardes al Gol Nord, amb tu, era una festa. Guanyés o perdés la Unió Esportiva Figueres. Sempre de bon humor, amb la teva característica rialla intermitent, amb els càntics i la famosa qui s'enganxa a la rondanxa. Quan els jugadors unionistes han saltat al camp, s'han apropat al Gol Nord per lliurar un ram de flors a la família. Gràcies. Acompanyeu. També s'ha guardat un minut de silenci. Al llarg del partit s'han sentit reiteradament els crits recordant aquest entusiasta seguidor de la Unió Esportiva Figuera. El partit ha finalitzat amb la victòria dels figuerencs per 2-1.